Cento era un home corrent. Vivia despreocupat i sense cap compromís amb tot el que el rodejava, fins que un bon dia, la natura es va fartar de la seva actitud i li va retornar tot el que hi havia escampat en forma de superpoders. Ara Cento és el capità Vallverda i té una missió que complir. Lelo, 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 fum, fum, fum. Che, mira tu, que bonic! Això sembla Londres! No se l'acabareu, no! Es pot saber què estàs cremant, tros de carcamal? A quin se n'has organitzat tot aquest fumeral? L'home d'Erc ja està tardant massa en aparèixer. He decimarat les oliveres, he arreplegat la fulla de pi, i els pàmpols, i les branques d'ametler, i ara ho estic cremant tot. Xiqueta meua, li-la-li-lo-li-lo-li-lo-la. Insensat! N'hi ha formes alternatives per desfer-se de residus vegetals. Si omplim l'atmosfera de fum, al final acabarem tots malalts. Damunt que em preocupe pel meu bancal? A veure si ja no podem ni cremar com s'ha fet tota la vida. Però tu en quin món vols que visca? En un món que siga un poc diferent i que respecte l'aire que respirem. Arreplega les restes naturals per a que puguen ser tractades. Moltes d'elles tenen altra utilitat després de ser triturades. Ho veus? Qui t'ho haguera dit? Dels bioresidus podem traure algun profit. Ui, doña Carxot,